Roger Mas i la Cobla de Sant Jordi obriran el pròxim 19 de març la capitalitat de la sardana. Serà llavors quan Balaguer esdevindrà oficialment la capital de la dansa nacional i obrirà una àmplia programació d'activitats en què la fusió i la producció pròpia seran les protagonistes. Però llavors altres noms que ens agradaria destacar és l'Elèctrica d'Arma, que serà un dels concerts estrella de la propera Transsegre. També el cantaor Pere Martínez, que estarà dintre de Música als Castells. El col·lectiu Abore, dintre del que és el festival Llavors. Més enllà de la fusió, el que m'agradaria destacar a mi també és l'aposta per la producció pròpia, perquè no hem volgut només agafar propostes ja existents, propostes que potser sí que ja s'han pogut veure amb altres capitalitats de la sardana, sinó que hem anat un pas més enllà i hem apostat pel fet de tindre producció pròpia. En aquest sentit, la comissió organitzadora aposta per la producció pròpia per a deixar testimoni d'aquesta capitalitat. Es farà, per exemple, amb un monument que es presentarà en el Marc del Forma o un nou mural del projecte Balcons Il·lustrats, entre d'altres. Una programació que comptarà amb una 50ena d'activitats i que s'ha presentat aquest dijous amb les entitats i institucions responsables. Aquestes s'han marcat els objectius de contribuir a ampliar la difusió de la sardana, així com incrementar la seva cohesió en l'àmbit cultural i educatiu i projectar la ciutat a nivell nacional. A Balaguer probablement els sardanistes, que som el 3%, el 4%, com a molt el 5%, no hem volgut fer una capitalitat per a aquest 3%, sinó per al 100% de la població. I això ha passat per programar molta fusió i aquesta fusió, a més, que fos de molta qualitat. Per tant, contràriament als perjudicis de molta gent, parlar de la capitalitat de Balaguer serà sobretot parlar de modernitat. Serà la capitalitat de la represa, de tota l'activitat, i estem molt orgullosos del programa que ha quedat. La col·laboració que hi ha hagut amb l'associació que s'ha fet a Balaguer, capital de la sardana, i també amb tots els organismes sardanistes a nivell de Catalunya, el que ens ha permès és tindre un orgull de programació. Balaguer té gent, té infraestructura i té una història sardanista molt llarga perquè això sigui tot un èxit. La capital de la sardana clourà el febrer de 2023 amb una traca final amb el Campionat de Colles de la Unió de Colles Sardanistes.